L'Institut d'Educació Secundària Marianao farà 25 anys el proper mes de maig i des que es va inaugurar ha fet una aposta clara per la preservació del medi ambient. Ja en el primer número de la revista del centre es parlava del canvi climàtic i a partir d'aleshores han anat obtenint certificacions i creant programes específics dins aquesta matèria. Per exemple, l'IES Marianao va ser l'any 1998 una de les 12 escoles pilot del projecte Escoles Verdes, que determina el compromís d'una entitat amb la sostenibilitat, i l'ha mantingut fins ara. L'any 2005 va aconseguir la certificació ISO 9001 de gestió i processos i el curs 2007-2008 la 14001 de medi ambient, sent l'únic centre públic de tot l'estat espanyol que la té a hores d'ara. Dintre de poc l'escola se sotmetrà a la verificació europea EMAS de gestió ecològica. Tot això està dins la vessant organitzativa de l'Institut, però aquesta filosofia també està integrada dins l'àmbit educatiu i és part de la formació curricular dels alumnes. Està entregat en unes assignatures concretes que ja les treballa perquè el contingut de la matèria ja ho comporta, des de la geografia de segon de batxillerat a les ciències, evidentment, o la geografia de tercer d'ESO, les ciències de segon d'ESO. Està ficat dintre del currículum, això va ser una tasca que van fer uns professors del centre, i després, a nivell de cicles formatius, que és més difícil perquè els alumnes potser no tenen aquesta consciència educativa, podríem dir, però sí que tenen la consciència professional, i ells tenen unes matèries específiques de riscos i de protecció també, tant de tòners d'informàtica com de residus al taller que heu visitat de mecànica, que han de reciclar i que s'han de guardar d'una manera especial i específica. La formació i les accions mediambientals es concreten en diferents programes, per exemple, l'Ideal EU, mitjançant el qual l'alumnat de primer de batxillerat està participant en l'elaboració d'un document que lliuraran al Parlament Europeu i on es proposaran possibles solucions al canvi climàtic. També hi ha el projecte de qualitat i millora contínua, on s'inclouen les certificacions ISO, el projecte Escoles Verdes i el de Salut a l'Escola, entre d'altres. El més difícil de tot això, però, és mantenir-ho, i per això es cerquen contínuament maneres de millorar i es fan auditories, tant externes com internes. Les ISOs comporten això, és un constant analitzar les àrees de millora que tenim. Llavors aquí, quan ve l'empresa, és que nosaltres hi ha un rendiment de comptes de les coses que hem fet, i llavors es detecten. Clar, es detecten quantitat d'incidències, no? I aquestes incidències, llavors, vinga, va, com ho fem per fer-lo millor? Estàs constantment. El que passa és que tenim ja la 9001, tenim la ISO general d'organització. Llavors això ha facilitat molt poder tenir l'altra també. Aquí el que també pengem són tots els resultats de les auditories. Normalment ho fem dels 3 o 4 últims anys. Per exemple, del que gastem en energia elèctrica i gas natural, dels residus que generem, de l'aigua que utilitzem. Per tot el centre hi ha cartells on s'expliquen bones pràctiques ambientals. L'IES Marianao és un exemple per a altres centres educatius. Col·labora amb ells i també amb l'Ajuntament de Sant Boi i amb altres entitats de la ciutat. I és que l'objectiu és obrir-se a l'exterior i compartir tot allò que fan pel medi ambient. Control dels consums de recursos i de materials, control de la generació de residus, seguiment del sistema de gestió i instruccions de bones pràctiques. Totes les aixetes del centre són de polsador i els polsadors estan regulats de forma que surt normalment la meitat d'aigua del que surt en un polsador normal. Tant aquestes aixetes com les dels urinaris com les dels vàters. I a més, també hem reduït el cabal d'aigua que entra al centre, amb la qual cosa se'n gasta molta menys. Aquí estem als laboratoris, i en els laboratoris, igual que tot el centre, fem recollida selectiva, però aquí al laboratori, a part de fer la recollida general de plàstic, paper, envasos perillosos i vidre, també fem la recollida de tots els residus líquids que es produeixen a les pràctiques, de forma que no hi ha cap residu que arribi a la pica. Si hi hagués qualsevol vessament, tot això es recolliria en aquest kit. En tenim 3, un aquí, un en els tallers, perquè pot vessar taladrina, que és un oli, i una on estan les dones de la neteja, per si es vessa algun dels seus productes. Aquí està la família de fabricació mecànica, i en concret, a l'utilitzar totes aquestes màquines, es produeixen dos residus molt perillosos. Per una part, virutes metàl·liques
i per una altra part un oli molt contaminant que és la taladrina. Aleshores, la taladrina s'ha de recollir aquí i després tot això ho portem a la deixalleria. La ferritxa es recull en aquests containers i després ve una empresa autoritzada i se l'emporta per tal de reciclar-la, perquè això podria contaminar bastant. A veure, aquest aparell s'anomena estàndard de Gauss i el que fem és recollir l'aigua de pluja durant tot un mes en aquest recipient. I aquesta aigua és la que després filtrem. Aleshores, això ho estem fent des de l'any 99, o sigui, fa 10 anys, i tenim estudis fets de les quantitats de partícules segons la direcció del vent, perquè també hi ha una estació meteorològica digitalitzada, de forma que tenim dades des de fa 10 anys de la quantitat de partícules, de la pluja que cau, de si cauen més o menys partícules segons la direcció del vent, etc. L'Ajuntament de Sant Boi és qui s'emporta el paper quan els containers estan plens, qui s'emporta el material informàtic, que està en desús i que, a més, quan es posa aquí és perquè ja no té solució possible, si no l'intentem reciclar o canviar de lloc. I aquí és on recollim l'oli. I aquí és on recollim la matèria orgànica que es recull al centre, el vidre, perquè el container general té la boca molt petita i no podem posar el nostre vidre dintre, i el rebuig que és impossible ja de reciclar, que no té cap material que es pugui reciclar. Però a banda de tot això, a l'IES Marianao tenen clar que el seu veritable actiu són les ganes de fer-ho cada cop millor. Ara, de fet, volem certificar per la ISO 18001, que és la OSHAS, que és la ISO de riscos laborals. I així en tindríem 3. Jo penso que el punt fort és al centre, la gent, el professorat i els alumnes. Sí. El punt fort de totes aquestes coses és que la gent, si ho fa, funciona. I si no, doncs apaga i vámonos. No serveix de res.